Són alumnes de l'Institut Joan Ramis de Maó fent una classe de dibuix tècnic. L'institut ofereix tutories voluntàries als estudiants de quart d'ESO i els de segon de batxillerat amb noves condicions. La majoria d'alumnes i professors van amb mascareta. Només hi ha 5 alumnes per aula per a garantir la distància de seguretat i es deixen 10 minuts de marge entre sessió i sessió perquè el personal de neteja desinfecti les aules. La majoria diu que tenia ganes de tornar a classe. Està més bé fer classes presencialment perquè telemàticament és molt més rotllo, diguéssim, és més dificultós a l'hora de demanar dubtes o fer la classe. És a dir, si tens algun dubte de la classe presencial, doncs és com a més dinàmic. És difícil des de casa, ja que em duim un trimestre fent classe només a casa i tot, però crec que ja estem com acostumats a, pues, a estar a casa i estudiar. En aquest institut s'han obert 6 aules per a fer les sessions, a les quals assisteixen gairebé 40 persones, entre alumnes i professors, sobretot per a preparar la selectivitat a principis de juliol. Les orientadores també els han ajudat, han mantingut moltes videoconferències amb ells, més que res per baixar una mica el grau d'estrès i de tensió que tenien, i a poc s'estan posant bé. I s'ha trobat amb els profes ara que ha estat positiva amb aquest aspecte, de veure aquestes coses, bueno, que ho duen més o manco bé i que no s'han de preocupar tampoc excessivament. Els equips directius han començat ja a preparar el proper curs lectiu amb la incertesa, però, de si les classes podran ser o no presencials.